Doncs, si us sembla bé, comencem. Bé, bon dia a tothom i bon any, primer de tot. Com cada any, excepte algun any de Covid i algun altre d'aquests així raros, no? Fem sempre aquesta roda de premsa d'inici d'any, una mica de balanç del 23, perquè hi, entre altres coses, doncs van sortir les dades de l'atur, però sobretot amb la voluntat de centrar-nos en els objectius sindicals i fer un anàlisi sociopolític del 2024, que hi ha moltes coses per fer i moltes coses per aconseguir. A l'any 2023, podríem dir junt amb el 22, malgrat que molts poders econòmics volien que anés malament, suposo, doncs, per, entre altres coses, intentar tornar a implementar retallades i altres coses, s'ha resistit. S'ha resistit i les dades de l'atur doncs, que teníem ahir, les d'afiliació, la seguretat social, així ho demostren. Dic resistit perquè si digués que les dades han anat bé, no estaria tenint en compte tota aquella gent que té una situació econòmica que, malgrat tindre feina i treballar, amb l'augment de preus i certs sectors que tenen salaris baixos, doncs tenen unes dificultats molt altes en arribar a final de mes. Si no, fins i tot, si no tinguéssim aquesta situació, podríem arribar a dir que les dades són bones. De les dades d'atur d'ahir, suposo que hem de començar a posar el foc petit en l'atur. Tenim doncs una afiliació a la seguretat social molt alta, tenim un mercat de treball doncs que cada cop té més estabilitat i més contractació indefinida. Perquè us feu una idea, això no són dades de 31 de desembre, sinó que són d'octubre, perquè l'AEP encara no ha sortit, però per veure l'evolució que ha tingut la reforma laboral en la contractació indefinida, a l'AEP, el 2019, la contractació indefinida estava al voltant del 68%. A l'octubre del 2023 estava al 82%. Per tant, aquest element, que sobretot el detonant és la reforma laboral i la contractació indefinida, fa que a partir d'ara el focus en les dades d'atur l'hàgim de virar. Perquè tota aquella rotació que hi havia de contracte temporal en contracte temporal, molt d'aquest s'ha convertit en indefinit. Els famosos contractes d'obra i servei, que ja no existeixen, eren també un element determinant, no? Per tant, segurament a l'hora d'analitzar les dades i encara estem doncs, en els primers anys, no, d'aplicació de la reforma laboral, hem de posar el focus. Clar, alguna gent parla de l'alentiment de la contractació, però clar, és que ara ja no es fan tants contractes temporals com es feien abans, i la gent que va aconseguir un contracte fixe el 2022, el 2023 ja no li han tingut que renovar perquè era fixe. No? Per tant, hem d'anar veient com va aquesta evolució, com va l'evolució, si aquests contractes indefinits que porten poc temps, hi ha més rotació o menys, és a dir, que hi ha més acomiadaments o no, hem de posar el foco i sobretot jo crec que posar el foco més enllà de si al desembre hi ha alentiment o no per la menor contractació de temporada, si és producte doncs, d'aquesta situació, perquè molta d'aquesta gent que tenia contracte temporal de temporada, potser ens podem trobar que molts són persones que ara tenen un contracte fixe discontinu. Per tant, no hem de dir que tot va bé, hem de posar el focus i sobretot el que ens permet ara és fer una aposta molt clara i posant el foc petit en totes aquelles persones que estan a l'atur i segueixen d'una forma estructural a l'atur, totes aquelles persones que tenen un contracte i uns salaris i unes jornades que no li permeten arribar a final de mes i per tant que totes aquelles polítiques que hi ha al voltant de l'orientació professional tant de persones aturades com de persones amb actiu, per això entre altres coses dintre de l'acord que hem signat dels pressupostos de la Generalitat hi ha un increment de plantilla de 230 persones d'orientadors professionals en l'atur, doncs poder posar el foco en petit, no? I per tant que tot aquest atur estructural, tota aquesta precarietat o tota aquesta parcialitat i puguem fer front per trobar noves feines. I veiem com resistim. Gràcies a la reforma laboral no hi ha hagut destrucció d'ocupació ni el 22 ni el 23. En un altre moments de crisi econòmica i sobretot de crisi que hem tingut al voltant de la inflació, el primer que hagués passat
l'any passat i finals del 22 és que a mesura que haguessin arribat els contractes temporals a la seva fi, aquests no s'haguessin renovat i això hagués fet créixer l'atur. Això és el comportament que hem tingut en altres crisis econòmiques i aquesta no hem fet. I amb una dada que fins i tot ja és del Banc d'Espanya, dos persones en contracte temporal i en contracte indefinit cobrant el mateix, la que té contracte indefinit gasta més. Per tant, part de que no hi hagi hagut alentiment en l'economia també és perquè a l'haver-hi més contractació indefinida, fins i tot amb salaris baixos, aquestes persones cobren més. Això ho diu el Banc d'Espanya, però sobretot el que em va dir la dada, que és una persona dels pocs economistes que en els últims anys l'estan encertant, que és l'Anton Costas. No? Si aneu seguint els seus anàlisis que moltes vegades va fent els mitjans de comunicació, ho han escrit, no? És dels pocs que deia que no hi hauria la recessió econòmica i no es va produir ni el 22 ni el 23. Per tant, hem resistit, però evidentment tenim un problema molt estructural amb els preus que cal fer-li front. Per tant, definir unes polítiques d'atur estructurals és important amb aquesta nova realitat. Malgrat que la gent, com deia, tingui ja una feina millor, estan en una situació, molts d'ells, que malgrat tindre una feina millor, malgrat hàgim aconseguit que el salari mínim interprofessional en pocs anys passés de 700 i escaig euros a 1.080, fins i tot aquesta pujada, part de l'especulació que s'ha produït en els preus de l'alimentació, de l'habitatge o de l'energia, ha fet que molta gent segueix tenint les mateixes dificultats. Per tant, cal fer front també en aquesta situació del control de preus. Per tant, ens trobem davant d'un 2024 que per nosaltres és un any que ha de continuar la recuperació de drets. Recuperació de drets que ja hem situat en l'àmbit de la reforma laboral, però també en altres àmbits socials i polítics. S'ha demostrat en els últims anys, i especialment amb el diàleg polític i el diàleg social, i en concret amb el diàleg social, que la progressivitat és millor per a les persones treballadores i és millor per a l'economia. Aquesta gradualitat, davant d'aquella gent, doncs, dels discursos entre el blanc o el negre, o entre el tot o el res, nosaltres sindicalment hem escollit el camí gradual cap al tot. Per tant, tenim aspectes positius aconseguits, però segueixen havent molts elements per aconseguir. Per nosaltres el 2024 ha de ser l'any de treballar millor, treballar menys i cobrar més. És a dir, millors condicions de treball en els llocs de treball que hi hagin, erradicar la precarietat, treballar menys i, per tant, que s'aprovi el més aviat possible a l'acord d'investidura de la jornada laboral de les 37 hores i mitja i, evidentment, cobrar més perquè amb els salaris que hi ha actualment hi ha molta gent que té dificultats per arribar a final de mes. Aquest missatge ja sé que en certs sectors econòmics s'escandalitzen, però és que el progrés de la història, si és progrés i no és retrocés, malgrat passi dels anys, és això. Si no, estaríem encara, doncs, com fa 100 anys, i algun any, el 1919, que es va aprovar la jornada laboral de 8 hores, que no es va fer efectiva per tot el conjunt de treballadors i treballadores fins que va venir la Segona República, amb el ministre d'UGT, Francisco Largo Caballero, però que de manera efectiva i més real va ser, doncs, fins que a principis dels anys 80, amb la democràcia, doncs, es fa l'Estatut dels Treballadors i es fa la jornada laboral de 8 hores. Ens hem de quedar eternament en aquesta jornada quan el progrés, la intel·ligència artificial, que ara es fa tant de debat, les noves tecnologies que van entrant, les noves formes de treball, han de servir perquè aquest progrés vagi a favor de la gent treballadora, de l'economia productiva i no a favor dels especuladors i especuladores que volen són més beneficis destruint com més llocs de treball possible i més precarietat laboral. Per tant, treballar millor es fa indefendible i el procés, doncs, acordat d'aquest any aprovar la llei de reducció de la jornada de treball a 38,5 aquest any, en dos anys fer l'aplicació de 38,5 a 37,5, però per nosaltres cal continuar, i cal continuar, evidentment, amb el debat de les 32 hores i de la jornada laboral de 4 dies. Per tant, aquest progrés de treballar menys també per nosaltres es fa imprescindible. I és una qüestió que reiteradament
si mireu els nostres documents, entre d'altres congressuals, ja fa molts anys, de les 35, de les 32 que anem situant, i seguirem persistint, igual que quan la gent no ens feia ni cas al voltant de l'any 2006, quan vam fer la primera campanya sobre el salari mínim a 1.000 euros, no ens feien ni cas, vam anar persistint i ara ja hem superat doncs, els 1.000 euros i evidentment doncs, esperem que en la negociació que hi ha en el govern de l'Estat aquest salari doncs, pugui arribar al més a prop possible dels 1.200 i que Catalunya recordar que el 60% del salari mig en aquests moments és de 1.370 euros, per tant que hi ha una diferència important amb el salari estatal i que nosaltres reivindiquem doncs, aquest salari mínim i que segurament actualitzat en dades del 24 encara serà superior. Tenim un diferencial de nivell de vida a Catalunya doncs, que també fa que la realitat doncs, econòmica i d'arribar a final de mes sigui una altra. Per tant, l'element dels increments salarials i del salari mínim, dir que durant l'any passat l'increment salarial mig en la negociació col·lectiva ha estat al voltant del 4%. Aquesta dada segurament en un altre estadi també seria molt positiva perquè la inflació doncs, s'ha quedat en una mica més enllà del 3, però evidentment amb la pujada de preus que hi ha hagut en els últims anys doncs, fa que tot això s'ho hagi menjat. Per això nosaltres situem que és important, evidentment, la negociació col·lectiva, l'increment dels salaris mínims, però perquè arribar a final de mes, que potser en altres dècades amb els salaris era suficient, cal un control de preus. I cal un control de preus, que hi ha moltes maneres de fer-lo, però cal un control de preus en aquelles coses de primera necessitat, que podríem resumir en les qüestions relacionades amb l'alimentació, amb l'energia i amb l'habitatge, que són el que ha tingut més especulació durant aquest període. El preu de l'habitatge i les dades que tenim, no? Darreres, per exemple, doncs, del preu de lloguer a la ciutat de Barcelona, però extrapolable a moltes altres ciutats, a la pujada doncs, dels tipus d'interès i, per tant, de l'Euríbor i l'impacte en totes aquelles hipoteques variables, l'element de l'habitatge és un element important i per això esperem doncs, que hi hagi una llei de l'habitatge que aprofundeixi i, si no aprofundeix més, doncs, fer els canvis necessaris. Quan es parla de control de preus, la gent s'assusta i sembla que sigui una proposta allò, lo mínim bolivariana o alguna cosa així. Si no tinguéssim el control dels tipus d'interès del Banc Central Europeu, per tant això és europeu i no és bolivarià, com tindríem els tipus d'interès actualment? Com els teníem als anys 90? Que en el moment de la crisi econòmica dels anys 90 els tipus d'interès van estar al 14, al 15 i fins i tot algunes puntes que quasi van arribar al 20%. Per tant, es poden fer polítiques públiques i a Europa de control d'aquelles qüestions estratègiques. L'impacte que ha tingut la tarifa ibèrica al voltant del gas, que esperem que ara que hagin tret no torni a pujar, sinó a tornar a fer, també ha tingut un impacte sobre el preu de l'energia a casa nostra. No? Per tant, també és un control de preus. I en d'altres sectors, segurament, potser no cal anar estrictament a control de preus, però sí a ordenar el sistema productiu. I poso un exemple. Nosaltres, durant els anys 90, que sobretot hi va haver un increment de la sinistralitat laboral molt alta en sectors principalment de la construcció, vam arribar a un acord, es va fer una llei, en què es limitaven la subcontractació al sector de la construcció i després més enllà també hi van haver accidents, si recordeu, amb temes doncs, de telefonia i d'altres, no? I també es va acabar controlant la subcontractació. I això què té a veure amb el control de preus? Doncs que hi ha molt especulador intermediari amb els productes alimentaris. I per tant, del producte, del que costa cultivar-lo o del que costa elaborar-lo en una indústria, el que arriba o el que nosaltres paguem quan anem a comprar, hi ha molt intermediari que fa l'agost tot l'any. I això no pot ser que es produeixi aquesta especulació també en productes alimentaris. Per tant, algun element dels nivells d'intermediaris en el sector de l'alimentació jo crec que es fa imprescindibles. Per tant, tenim diverses polítiques a fer per arribar doncs, a que puguem fer un control de preus
que pugui ser adequat amb aquells productes de primera necessitat. Poso l'exemple que sortia aquests dies de festa, sembla que ho va fer, bueno, anava a dir TV3, però no, ara ets a dir el 3CAT, no, em sembla? L'índex aquest del Canolo, que té la seva gràcia, no? Perquè el van fer per Sant Esteve, no? o aquests dies, però clar, allà hi ha el pollastre i altres elements, jo no sé si hem de fer l'índex del Canolo o no, però mirar com han pujat els preus especialment de l'alimentació i com afecten a les rendes de les persones, perquè la pujada de preus de l'alimentació no és el mateix amb una família que ingressi 1.000 o 2.000 euros al mes o amb una que n'ingressi 6.000, quin impacte té i quina especulació hi ha hagut. Això, evidentment, sumant amb els temes que comentava d'habitatge d'altres. Jo crec que hauríem de fer, i l'administració pública en teoria són els que haurien d'allò, l'impacte que té i que té en les rentes, no? I agafant aquells productes, perquè és veritat que l'IPC doncs és un cistell, però és un cistell molt genèric, parlem molt de la inflació en general i després parlem de la inflació la subjacent, que la gent no sap què vol dir, per saber-ho també costa, fins i tot els que en sàvem, no? Que evidentment doncs hi ha els productes de l'alimentació i d'altres, que aquesta la seguim tenint per sobre del 5-6%, per tant no és el mateix doncs el 3,2 o el 3,5%, no?, que està més amunt, i per tant jo crec que és molt important posar el focus, i per tant jo crec que calen polítiques públiques per poder fer front a aquesta realitat. Per tant, 2024, que sabem doncs que tindrem l'amnistia, la reamnistia, els recursos de l'amnistia, les esmenes a la totalitat a l'amnistia, l'il·legalització de tots els partits que estiguin a favor de l'amnistia i tot el que vulguem, però hi ha una realitat que mentre els altres fan això, i per nosaltres és important tot el procés de diàleg polític que hi ha, nosaltres som de les primeres organitzacions que allà al gener, febrer, sobretot el gener del 20, vam situar l'indult, especialment per la nostra companya Dolors Bassa, perquè fins i tot fer una cosa més genèrica, en aquells moments era complexa, i vam rebre pressions a vegades més en contra que a favor, per tant, a tot el procés gradual cap a la desjudicialització nosaltres hi estem d'acord, i per tant creiem que igual que els indults i que la reforma del Codi Penal jo crec que han ajudat a la situació política catalana i per tant també a la situació política estatal, però el debat de l'amnistia no pot tapar-ho tot. I per tant, per nosaltres és important, però com que hi ha molts que en parlen, en parlaré entre poc i gens, sinó que després vosaltres voleu que intervingui més en aquest sentit, per nosaltres és important, com deia, que sigui un any de recuperació de drets, que sigui l'any determinant que quan arribem doncs a final de l'any que ve, o d'aquest any, perdó, puguem dir doncs que tenim un mercat de treball en què es treballa millor, en què es treballa menys i en què es cobra més, i que tota aquella gent doncs que tenen dificultats socials i recuperar doncs un estat del benestar doncs que encara el tenim retallat, puguem dir que estem millor. En alguns debats que hi han a Catalunya, sí que ens agradaria situar al voltant del debat de finançament, que segurament doncs durant aquest any també ocuparà bastants espais, que més enllà de quin hagi de ser el model de finançament per Catalunya en aquests debats, en cada amics vols, nosaltres creiem que cal fer un debat molt més profund. Nosaltres creiem que cal sentar-nos i apostem doncs, perquè es faci també en el marc del diàleg social per dir Catalunya quants diners necessita per tindre un estat del benestar potent. És a dir, no quant tram volem més de l'IRPF, no si volem el concert econòmic o no el volem, sinó Catalunya, per tindre estàndards europeus bons d'estat del benestar, quants ingressos necessita? Quan necessitem per arribar, per posar un exemple, el 6% de la inversió en educació i no en el 4% com estem ara? Quan necessitem invertir en sanitat, perquè ara tenim una mitjana aproximada de 1.500 euros per persona i la mitjana europea doncs està a 2.244 euros per persona, quan necessitem? Quan necessitem per fer una política cultural potent, partint d'una estructura, partint d'un estat del benestar potent? Quan necessitem? I a partir
d'aquesta necessitat, fem el debat al voltant del finançament i al voltant de la fiscalitat. No només els ingressos i quina part doncs, els ingressos han de vindre doncs, de la fiscalitat doncs, que recauda del conjunt de l'Estat i, per tant, quina fiscalitat i quins ingressos. Quina fiscalitat tant per les persones com per les empreses. És a dir, no és el mateix una empresa, igual que ha d'haver una progressivitat amb la persona amb els ingressos, amb les empreses no és el mateix una empresa que especula que una empresa que està doncs, en l'economia productiva i fent una funció d'equilibri territorial. Per tant, quin debat d'ingressos fem i a partir d'allà què necessitem. I en això també es fa imprescindible per nosaltres una modernització dels serveis públics a Catalunya, especialment de la Generalitat, però de tots en conjunt. Per això també volem situar de manera molt clara i entre altres coses doncs, perquè des de l'any passat en eleccions sindicals doncs, també som la primera força sindical a la Generalitat de Catalunya, instar la Generalitat a fer un pacte nacional per l'estat del benestar i pels serveis públics, que puguem reformar la funció pública a Catalunya i que estiguin al servei d'aquest doncs, estat del benestar. I per tant els debats no anar reduint ara corrents doncs, si l'informe PISA doncs si l'ensenyament estava mig tort, ha caigut ja la torre del tot PISA, no? I anar corrents, sinó que es pugui fer un debat estructural. No es poden fer polítiques públiques potents, en polítiques educatives, en sanitàries, en polítiques industrials, si anem a cop de mala notícia i a cop de campanya electoral. Que en polítiques estructurals que en els pròxims 10 o 15 anys es puguin fer. I en aquest sentit també calen polítiques, estem amb el debat també, que ens sortirà al voltant de la sequera, no podem estar pendents de si ara, com van sortir moltes informacions, si ve una altra tormenta glòria o no, perquè ens omplin els pantans durant un o dos anys. Potser és veritat que Catalunya, respecte als altres llocs de l'Estat o d'altres llocs del Mediterrani, té una qüestió potser conjuntural que té una mica més de sequera que d'altres llocs. Però és una qüestió estructural. Jo ja els deia quan em vaig reunir amb la gent de la fruita de Lleida abans de l'estiu passat, que arrel d'allò va ser quan la UGT també apretant a la Generalitat i el Departament de Treball es va fer el decret d'ERTOs per cobrir situacions de sequera genèrica, per tant ja no cal córrer perquè ja es va fer llavors i pràcticament no es va utilitzar, però ja hi és per si hi ha situacions de sequera doncs els ERTOs de qualsevol activitat econòmica, però allà recordo que ens presentaven una estadística que era quan costaria, no, si es morien els arbres, tornar a plantar els arbres, no? Que era un pasturar-lo, no? I hi havia altres d'allò. I els dic, escolteu, aquest escenari no és un escenari possible, perquè la sequera no és que la tinguem aquest any i l'any que ve desapareixi. Ja es converteix, no? La qüestió de l'aigua i del clima està en un canvi que és estructural. Per tant, calen polítiques estructurals, no? Per tant, potser no és tant com fem doncs, si es moren els arbres, plantar altres arbres, sinó com en totes les zones de Catalunya que hi hagi fruita, doncs, per exemple, s'inverteix en què el rec sigui gota a gota i no sigui allò obrint i que ragi l'aigua, com passa en unes parts del país, passa d'una manera o una altra. Calen polítiques estructurals, però al mateix temps no podem reduir el debat de la sequera ni al camp ni a l'ús de les persones o al consum si tindrem més o menys pressió. Cal situar quin és el model econòmic per fer front a aquesta situació. I amb això calen inversions. I també moltes indústries que pot semblar que ara no estan afectades, poden estar afectades per l'ús de l'aigua, perquè encara que no ho sembli, doncs, i no té un pes tan important la indústria com pot ser el sector agroalimentari, però també té un pes important, no?, en el seu marc si algunes tons que tenen un consum més intensiu d'aire d'altres. Per tant, cal unes polítiques estructurals, cal unes polítiques de xoc, evidentment, per fer front a la situació del proper període, per les informacions que s'arriba, doncs, en el proper trimestre una mica més, doncs hi pot haver algun tipus doncs, d'elements de reduir la pressió, però hi ha algunes conques sí que està en una situació més extrema que d'altres, però no arribem a una situació extrema, per tant, hi ha aquest període per fer polítiques de xoc, però s'ha d'invertir, i s'ha d'invertir a mig i llarg termini. No pot passar, com va passar l'altre cop, doncs, que hi va haver
no? La sequera que finalment no es va produir, que després es va deixar d'invertir. Per tant, les polítiques estructurals han de ser d'una manera intensiva per poder fer front a aquesta situació ara a curt termini, però d'una manera gradual per un altre canvi de model productiu, tant en els àmbits més agroalimentaris com en tots els àmbits econòmics. El clima ens canvia i aquest clima ens canviarà no només per qüestions de sequera, sinó per qüestions de temperatura i pel d'altres que n'hi hem breu. Hem de fer front a aquesta situació amb polítiques doncs, a mig i llarg termini. I ja per acabar, o per mig acabar, estem en un any també en què l'altre dia llegia que mig món votarà. Hi ha eleccions pràcticament, mig món, l'altre dia pensava, no sé si és mig món del que poden votar o del món en global, perquè hi ha molts llocs del món encara que no es pot votar, o quan voten, voten d'aquella manera perquè no hi ha totes les garanties. Però aquí sembla que estem una mica més relaxats, doncs perquè ja van frenar, no?, a Vox, i evidentment no estan governant, però bueno, els van frenar pels pèls, i van tocant per una porta o una altra, i si no es miraran de colar per alguna finestra. Cal estar alerta perquè, per desgràcia, el 2024, si mirem el món, és un món de guerres i de que en molts llocs guanya l'extrema dreta. Per tant, també un missatge doncs, de no a les guerres i que es facin els processos de pau i que els processos de pau siguin sòlids. Hi ha vegades que donen la sensació doncs, que estem en estadis com fa pràcticament de fa un segle, no?, amb guerres i amb extrema dreta guanyant pel món, i que per tant, com a mínim la ciutadania, en aquest cas catalana, com a mínim, i de l'estat espanyol, tenim les eleccions europees aquest any i ens hem de posar les piles, perquè no és el mateix un Parlament Europeu amb una majoria de la dreta i l'extrema dreta o que no tinguin majoria. Per tant, la mobilització que la ciutadania i especialment doncs, la gent treballadora van fer doncs, a l'estiu de l'any passat, amb allò no és suficient perquè Europa ens marca les polítiques. I a lo millor polítiques com la que hi pot faltar o no, però en aquest període darrer, doncs, per exemple, es va regular el salari mínim a nivell europeu, no? Quan abans era senzillament una recomanació de la Carta Social Europea, l'element ja veurem com s'aplicarà, però l'acord que hi ha al voltant doncs, de la intel·ligència artificial d'aquestes darreres setmanes doncs, també marca unes polítiques i et pots trobar que si governa la dreta i l'extrema dreta, a part dels temes identitaris o dels temes d'immigració, normalment on ataquen és també en les condicions de vida de la gent. Per tant, un any també de mobilització, evidentment, contra les guerres i de mobilització doncs, per frenar l'extrema dreta, el que ens pertoca a nosaltres com a ciutadans europeus. I ja per acabar, una bona notícia doncs, que ja ha sortit i que més o menys és pública, però bé, que a l'UGT de Catalunya doncs, estem molt contents perquè del 25 al 27 de novembre d'aquest any la UGT confederal, és a dir, l'UGT estatal, farà el seu congrés i el farà a la ciutat de Barcelona. A la ciutat de Barcelona la UGT va fer el seu congrés fundacional el 1888, després va fer el primer congrés després de la dictadura, el 1978, i per tant, i ara tornar a fer un altre, doncs, per nosaltres, evidentment, és un orgull que es pugui fer doncs, a Catalunya, evidentment, doncs, i que el seu secretari general, el PP Álvarez, doncs, també, doncs, evidentment, que ha tingut un paper, suposo, determinant també en què es pogués fer, i per tant, també és una bona notícia doncs, que tenim les i els UGTistes de la UGT. Moltes gràcies.